la colla. Avui parlarem de la temuda pujada de gener. Temuda, sobretot, pels pares i mares, però que ens afecta a tots. Així és, Pau, perquè cada any, quan s'apropen aquestes dates, no para de repetir-se la mateixa notícia. Que si ja està així la pujada de gener, que si enguany serà més costeruda que mai... Però, sabeu què és, exactament? Clar, una prova atlètica d'alta muntanya, no? Gelat. El millor serà que ho aclarim amb un dels nostres dades i dates. Endavant vídeo. La pujada de gener és com es coneix la crisi econòmica familiar que se sol produir quan comença l'any. I apugen de sobte tots els rebuts dels productes i serveis bàsics, com la llum, el gas, l'aigua, la gasolina, el transport públic o la factura del mòbil. I a aquest augment de preus que arriba cada començament d'any se sumen els gastos extra que habitualment hi ha al desembre, com els dinerots i soparots de Nadal, viatges, compres i altres despeses que disminueixen, i molt, una part dels estalvis domèstics. No sé si ho entes del tot perquè jo no tinc gastos ni de llum, ni aigua, ni gasolina... Jo sóc més de còmics, ja volies. D'acord, Pau. Et posaré un exemple més proper. T'agrada anar al cine, no? I tant! M'agrada anar els caps de setmana amb les seues roses, els refrescs, les llepolies... Encara que ara amb la Covid de neu em conforme amb poder veure la peli. Perfecte! Doncs estigues atent. Endavant vídeo! Imagineu que voleu anar al cine i de sobte el preu de les entrades, de les roses, de les llepolies, de les ulleres 3D i dels refrescos apuja un 10%, és a dir, una dècima part. El que fins al desembre costava 10 euros ara en costa 11, un euro més. Aleshores, si la vostra paga setmanal és de 10 euros, què passa? Doncs que a partir d'ara o renuncieu a les llepolies, o a les roses, o al refresc, o vos quedareu sense cine un de cada 10 caps de setmana. Ah, o sigui que la pujada de gener no té res a veure amb una costera empinada, sinó amb una pujada de preus. Correcte. La pujada de gener és la raó per la qual este mes, quan demanem alguna coseta als nostres pares, ens responen sistemàticament ni pensar-ho. Ah, això ho explica tot. Bé, pareix que ja comences a entendre-ho. Però, i vosaltres, colla? Endavant, enquesta. No ho sé. Una muntanya. Una puja que van cotxes. Que puja molt el fred. Que puja el vent. Que pugen tots els preus. Això són cotxes de majors. Del gas, de la llum i de l'aigua. Pues a vegades hem que pagar molt, a vegades hem que pagar poquet. I els pares se queixen molt. Donant-li diners de la meva uixa, estalviant. Tancar l'aixeta quan me llave les mans. Quan termines de fer alguna coseta, com fer els deures, apagar la llum. Demanar moltes coses que valguen tant diners com la Play 5. Jo renunciaria a les roses. El refresc, perquè té molt de sucre. Si està molt fresqueta, te pots ficar mal. Les llepories, perquè tinc aparat i no puc menjar. Tot. Què t'ha paregut, Pau? Tu a què renunciaries? Jo? A res. Demanaria que em reduïren un 10% la quantitat de roses, de refresc i de llepolies que em posen. I au? Bona idea. Però sembla que encara no ho has entès del tot. Millor parlem amb un autèntic expert en economia domèstica. Endavant, entrevista! Sempre és raonable plantejar-se tres preguntes. Una d'elles és, primer, si el preu que anem a pagar està dins d'un estàndard, per això es va comparar en diverses tendes. Després també si aquest producte o servici que anem a comprar o contratar és realment necessari, el tenim cobert en un altre que tenim a casa. I si fora un caprici, que tot el món podem donar-nos un caprici alguna vegada, veure si aquest caprici va fer que la nostra economia familiar tinga un dalt a baix i no puguem fer front a aquesta despesa. Imagina que ara que ja saps de què va tot això de la pujada de gener, posaràs en pràctica alguns dels consells que ens ha donat el nostre expert. Veritat, Pau? Sí, però haurà de ser l'any que ve, perquè enguany ja m'he gastat les estrenes de Nadal i estic més pelat que una rata. Este mes serà dur, germanet. Però així tinc un xicotet aliat que t'ajudarà a superar esta pujada i totes les que vinguin. I a vosaltres, colla, ens veiem en la pròxima edició de la Colla News.